Molt bon dia a totes i tots. Gràcies per ser aquí. Com sabeu, avui estem de celebració. El 20 de novembre de 1989 es va aprovar la Convenció dels Drets de la Infància, que recull tots els drets que els nens, nenes i adolescents tenim reconeguts. Això vol dir que avui és el seu 30è aniversari i volem recordar i reivindicar que és urgent que aquests drets es compleixin. Aquest Dia Universal de la Infància, des de les Illes Balears, el celebrem exercint el nostre dret a la participació. És a dir, recordant que les nostres opinions i demandes han de ser escoltades i tingudes en compte. I per això volem donar les gràcies al Parlament de les Illes Balears per acollir aquesta jornada i donar-nos aquesta oportunitat. Així començarem el 8è Parlament Infantil de les Illes Balears, recordant un telenotícies de l'any 1989, emès a Mahó, tal dia com avui. Passa el vídeo. Bon dia. Avui, dilluns 20 de novembre del 1989, els líders mundials s'han compromès amb els nens i nenes de tot el món. S'ha impulsat una nova llei per a tots, la Convenció dels Drets de l'Infant. Es preveu que els països vagin signant-la i que l'any 1994 almenys 154 països es comprometin amb el seu compliment. Aquesta llei servirà per canviar la vida de tots els nens i nenes del món. S'estima que 1.300 milions de nens i nenes viuen en pobresa. La mortalitat infantil és del 12,7 milions. En aquesta dècada dels anys 80, 2 milions de nens i nenes moren a causa de la mortalitat d'armes. A Espanya, el 95% dels nens de 2 anys no tenen accés a bressol. Falten infraestructures a tot el país. A més, no sabem com viuen els nens i nenes a Espanya. Com ja sabeu els telespectadors, l'escolarització no és obligatòria. És de 3 a 6 anys. I ara connectarem amb la nostra reportera Mariona. Bones tardes. Avui us faré unes preguntes. Per què esteu aquí reunits? Estem aquí reunits per firmar el document dels drets de l'infància perquè tots els infants del món puguin tenir una millor qualitat de vida. Com se senten després d'haver aconseguit el seu objectiu? Estic orgullós d'haver firmat aquest document i espero que els infants d'avui cap endavant puguin gaudir els drets dels infants. Com se senten després d'haver participat en aquesta reunió? Feliços perquè els fills tenen dret a jugar, estar ben tratats i anar a l'escola durant la seva infantesa. Quins beneficis creus que durà aquesta convenció a tots els infants del món? Més infància, més drets, més jocs i més estudis. Gràcies i fins una altra. Tenim grans avanços tecnològics. El fax s'està estenguent fins a oficines i escoles. A més, a partir de l'any que ve, es començarà a emprar una nova tecnologia anomenada Internet. Per als nens i nenes, no us perdeu després d'aquest telenotícies el nou episodi de La Volta al Món de Willy Fogg. Moltes gràcies per escoltar-nos i que tinguin molt bon dia. Com veieu, algunes situacions s'han canviat molt i millorat. Però això no vol dir que no tinguem preocupacions o problemes que ens afecten. Enguany,
Per comptar-les, tenim representació de totes les illes a través de centres educatius i consells infantils i adolescents, de les ciutats amigues de la infància de les Illes Balears. Benvingudes i benvinguts. Com sabeu, ens hem proposat treballar sobre els drets reconeguts en la Convenció dels Drets de la Infància i hem ideat un pla per a respondre. Com voleu que es cuidi més aquest dret? Com ens implicarem per cuidar-ho? Us recomanem escoltar atentament a tots els grups. Comencem amb el 8è Parlament Infantil amb el lema «Per mi i per tots els meus companys i companyes». Són els companys i companyes del Consell Infantil i Adolescent de Felanitx, qui ens presentaran primer el seu vídeo i després les seves propostes per començar aquesta sessió. Soc la Laia i soc de Porto Colom. Hola, jo soc la Princina. Soc la Maria del Mar. Hola, soc la Glòria. Hola, soc la Maria. Hola, soc en Pau. Hola, jo soc la Neus. Hola, som en Sergi. Hola, soc la Dunia. Hola, som en Tristan. Hola, som la Lucía. Les drogues, perquè hi ha molt de menors que les consumeixen. Teníem el carrer a divertir-nos, que no hi hagi ningú que ens pugui manipular. Preocupa el canvi climàtic. El que més me preocupa ara mundialment és el planeta. Tots els nens tenen dret a l'educació sense discriminació de ningú tipus. Una ensenyança pública de qualitat. Preocupa molt els nens que han de fer feina i no poden fer el que ells li agrada. Explotació infantil. L'opinió d'infants i joves. Que la veu dels infants ha de ser escoltada. Adeu! El grup de participació del Consell d'Infant de Felanitx, amb un total de 6 nens i 14 nines, han plantejat el següent. Farem arribar les nostres idees i propostes als representants polítics de l'Ajuntament de Felanitx i també a tota la població del municipi a través de circulars informatives, vídeos i notícies als mitjans de comunicació locals. El dret associat a la nostra idea és la protecció contra l'ús de les drogues il·legals i l'explotació i l'abús sexual. Els nens i nenes de Felanitx estan preocupats per la falta de protecció davant dels abusos sexuals i també per l'accés a les drogues. Hem presentat el nostre projecte, Consell d'Infant de Felanitx. Hem treballat aquests temes i preocupacions i els hem explicat en els polítics del nostre ajuntament. Trobant que hi ha molt de delictes relacionats amb el consum de drogues i massa menors que els consumeixen. Demanant més vigilància a la venda de drogues a menors. Revisar les pàgines web amb un contingut sexual i el seu accés a menors. Fer complir les lleis ens que han de protegir, creant al municipi de Felanitx una web on tots els infants puguem expressar les nostres idees i propostes sobre els temes que ens interessin, perquè no ens justin per la nostra edat i que es respectin les nostres opinions. Moltes gràcies. Ara seguim cap al Consell Municipal d'Infància i Joventut de Sant Aní, que ens presentarà el dret que han treballat amb el vídeo i el seu manifest. Hola, som el grup de participació infantil de Sant Aní i avui hem debatut les problemàtiques que ens afecten. La problemàtica que més ens afecta és la contaminació i la degradació del medi ambient. Aquesta problemàtica la vinculam en el nostre dret de viure en un medi saludable. Proposam augmentar el transport públic per evitar anar sempre en cotxe. I també proposam reduir el plàstic en el nostre dia a dia. Aquestes són les nostres reclamacions i aquesta és la nostra força. Per Sant Aní! Ara vos toca actuar. Molt bé.
Ara el Consell de Ciutadella ens comentarà la seva especial proposta per reivindicar els seus drets dins el vídeo i les seues paraules. Jo som en Marc Faner, del Consell Infantil de Ciutadella, i avui ens hem reunit a aquest Saló Gòtic per xerrar de les nostres preocupacions. Jo som la Givert Forcada, del Consell Infantil de Ciutadella. La preocupació que han triat ha estat l'assetjament escolar, l'emergència climàtica, la contaminació, més especialment dels plàstics, la salut de les persones i el trànsit i el carril velo. Una Nicole, soc del Consell Infantil de Ciutadella i de les 5 preocupacions que hem triat, com a la més important que hem trobat nosaltres, ha estat l'assetjament escolar i l'han relacionada amb el dret, dret a la igualtat i sense discriminació. I demanem ajuda en els representants polítics perquè tinguin en compte la nostra opinió cap a aquest tema. I ens ajudin a dur-lo a terme i dur-lo endavant. El Consell de Ciutadella Infantil ens van reunir el 31 d'octubre i van participar tots els centres de primària i secundària del nostre municipi. Les conselleres i els consellers a les nostres aules van fer feina prèvia de pensar i recollir les nostres màximes preocupacions. Com a infants i adolescents de Ciutadella, per poder presentar-les al nostre Consell Infantil i al Parlament d'avui, a la trobada del Consell Infantil van compartir i avaluar un gran llistat de preocupacions, en total 24, i van decidir que les 5 preocupacions principals per a nosaltres, per ordre d'importància, són l'assetjament escolar, la contaminació, especialment pels plàstics, el canvi climàtic, la salut de les persones, la seguretat viària, especialment quan anem a peu i amb velo. Cada una d'aquestes preocupacions es van puntuar i van sortir que la màxima preocupació que tenim és l'assetjament escolar. L'assetjament escolar el va relacionar amb alguns drets dels infants, però van decidir que el que estava totalment relacionat era amb l'article 2 de la Convenció dels Drets dels Infants. L'article 2, dret a la no discriminació sense distinció per raça, sexe, religió i nacionalitat. Per a nosaltres és important perquè quan un fillet o fillota rep assetjament no pot expressar com se sent ni dir el que pensa. Té por d'anar a escola i se sent exclosa, abandonada i diferent, que ningú la vol. Creu que és tonta i no confia en ella mateixa. Tot això és dolorós per a aquesta persona. A vegades poden arribar a tenir problemes molt greus com el suïcidi. Nosaltres pensem que no tindria que passar, perquè ningú tria el seu sexe, la seva nacionalitat, la seva religió i la seva raça. Voldríem que tothom tingui amics per jugar, que se senti acollit, se senti estimat i tingui l'atenció que es necessita. També volem que tothom tingui una bona educació. També volem que hi hagi gent especialitzada que pugui ajudar a les persones assetjades i a les persones assetjadores, que tinguin un espai per expressar el que els hi passa. Per acabar, volem dir que quan hi ha una baralla és important i recordem a les mestres i els mestres que no els han de deixar passar i han d'intervenir més. El Consell Infantil de Ciutadella demana als nostres representants polítics que posin la seva part perquè tot això sigui possible. Gràcies. Molt bé, ara tornem amb el Consell Municipal d'Infància i Joventut de Santanyí per escoltar el seu manifest. Dia 5 de novembre de 2019, amb motiu de la celebració del 30 aniversari de la Convenció dels Drets de la Infància, els membres representants del Grup Municipal de Participació de Santanyí han decidit elaborar un manifest conjunt a partir de les nostres reflexions i aportacions sobre les preocupacions dels infants i adolescents de Santanyí i la defensa dels nostres drets, especificats i ratificats
en aquesta convenció. Ens sembla molt important i necessari compartir les problemàtiques que ens preocupen i les nostres idees per trobar-hi solucions. Tal com estipula la convenció, els infants reconeguts com a subjectes i defensors dels nostres drets, és per això que els membres del grup municipal van debatre sobre l'estat d'aquests drets del nostre municipi i van compartir les nostres inquietuds sobre la possible existència de dificultats que poguessin afectar el seu manteniment i correcte desenvolupament. Serveixi aquest manifest per donar a conèixer les nostres conclusions i peticions. Considerem que actualment existeixen una sèrie d'obstacles que podem afectar negativament a la nostra infància i al nostre municipi. Aquestes dificultats són principalment l'assistència de casos de bullying, tant als centres escolars com a altres entorns, la manca d'aigua potable a la majoria de nuclis del nostre municipi, la falta de transport públic, tant per desplaçaments dins el propi municipi com a altres indrets, però sobretot la contaminació i tots aquells aspectes que deterioren i resulten una amenaça directa per al medi ambient. Pensem que l'existència d'una emergència climàtica que afecta tant el nostre municipi com a tot el món vulnera i atenta contra el nostre dret de la salut en un medi ambient saludable, article 24. Un dret bàsic que corre perill i requereix ser reclamat i protegit, ja que d'ell depèn el nostre present i sobretot el nostre futur. Davant d'aquest fet, els nins i nines de Santanyí han pensat una sèrie de solucions que serien un inici per a fer front a la problemàtica ambiental. Algunes de les nostres propostes giren entorn al reciclatge, la reutilització, la d'energia renovable, potenciar la sostenibilitat a través dels impostos, la concentració social, el tractament de l'aigua, però sobretot i de manera directa al nostre municipi, reducció de l'ús dels vehicles contaminants i foment de la mobilitat sostenible, especialment amb el transport públic i accions enfocades a la reutilització definitiva de l'ús dels plàstics. Els infants que formen part d'aquest grup municipal afrontem el repte que suposa representar els nostres companys i companyes i defensar els nostres drets. Reclamem accions resolutives per lluitar contra el canvi climàtic i aconseguir un futur sostenible per a tots i a totes. Necessitem el suport i el treball de tots vosaltres, però sobretot que els adults escoltin les nostres preocupacions i les nostres aportacions per aconseguir el benestar de tots els nins i nines del nostre municipi i del món. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara anem cap als companys i companyes del Consell d'Infància i Adolescència de Santa Eulària. Esperem les vostres propostes, però primer veurem el seu vídeo. Bon dia. Som quatre representants del CEIP Sant Carles i formant part del ple infantil i juvenil de Santa Eulària de Riu. Ah, som la Sierra Cidre. Jo som la Chloe de Quart. Som en Raül de Cinquè. Som la Laia de Cinquè. El nostre Consell de Participació està format per 55 nens i nenes dels 13 centres escolars del municipi. Al nostre municipi podem trobar platges, boscos, pins, capdamitgers, cases pageses i tradicionals com el Vall Pallès. Som un municipi que cuida la natura i volem fer el possible per canviar el món. El nostre manifest porta propostes per evitar el canvi climàtic, reduir el plàstic, protegir la Macedònia i el medi marí. Escolta, Laia, què faries per reduir el plàstic? Pues jo prohibiria les bosses d'un sol ús de plàstic. Tu, què faries per evitar el canvi climàtic? Fer servir energies renovables. Què faries per protegir la Macedònia? Pues que els mariners no fondegin sample. I posar un nivell terciari a les nostres depuradores. I tu què faries per comprometre per salvar el món?
intentar que la gent faci servir més el transport públic. Cuida el món! Som Nasier, Nalaia, en Raül i na Chloe del Consell de Participació Infantil i Juvenil del municipi de Santa Eulària de Riu. Les principals preocupacions que tenim estan relacionades amb temes socials i ambientals, tals com la violència de gènere, el masclisme, la discriminació de la comunitat LGTBI, els desnonaments i el respecte entre companys. Encara que pensem que tots aquests temes són molt importants i s'han de treballar, la preocupació que més que s'ha repetit entre els 55 membres del nostre Consell és el medi ambient. Tots som conscients que les Illes Balears en general i la nostra illa i el nostre municipi en particular són molt famoses per les seves platges d'arena i aigües clares gràcies a la Poseidònia. Però veiem que si no les cuidem més, les nostres aigües cada vegada estaran més contaminades. Ens preocupa la vida marina, els plàstics i els microplàstics, la contaminació de l'aigua degut a un turisme en excés i també el mal funcionament de les depuradores que acaben abocant al mar aigües massa contaminades. Ens preocupa també l'escalfament global i el canvi climàtic, que farà que les nostres illes ho pateixin especialment. I també ens preocupa molt l'extinció d'espècies i la introducció d'espècies invasores, tal com les serps, que estan acabant amb la sargantana endèmica d'Eivissa, i altres virus i bacteris que afecten els nostres arbres típics i del paisatge rural, tal com la xilella. Tenim dret a gaudir d'un medi ambient saludable, a passejar pels boscos i les platges sense residus, a respirar aire net i sense pol·lució. Per tant, tenim dret a que ens garanteixin la sostenibilitat del nostre món. Per tot això, proposem als nostres governs mesures per evitar el canvi climàtic, tals com fomentar la utilització d'energies renovables i, per exemple, que el govern balear inverteixi en la instal·lació de plaques fotovoltaiques als centres educatius perquè puguem estalviar emissions i fer una xarxa de centres més sostenibles, fer que s'utilitzi molt més el transport públic i millorar les freqüències i la connectivitat, i aquest sigui elèctric. D'aquesta manera es reduirà la venda de cotxes particulars, que el transport públic marítim també sigui elèctric, fomentar els vehicles elèctrics i posar més aparcaments destinats a la recarga, però que siguin solars. Proposem mesures també per limitar l'ús de plàstic i evitar que els residus acabin al medi, tant marí com terrestre. Fer més punts verds i deixalleries a Eivissa. Obligar que les empreses fabriquin utilitzant més materials biodegradables i menys plàstic. Incrementar les multes als qui contaminen. Fomentar que s'utilitzi més les piles recargables. I proposem mesures per millorar l'estat de les platges. Demanem al govern balear que arregli les depuradores de l'illa i sobretot la del nostre municipi, ja que el seu funcionament no és molt despectuós. Els mesos d'estiu fa molta pudor i la qualitat de l'aigua que aboca a la mar no és bona. També s'haurien de fer més esforços en el control dels vaixells perquè no arrenquin la Poseidònia. Organitzar més recollides de fems per conscienciar a la gent. Però nosaltres, els nens, nenes i adolescents, també ens comprometem a cuidar del medi ambient, a vetllar per la sostenibilitat i posar en pràctica petits gestos que tots sumats poden canviar moltes coses. Utilitzar bosses de la compra de tela, anar en bici a l'escola i acostumar-nos a utilitzar més el transport públic. Fer una compra responsable, triant productes locals, de quilòmetre zero i amb pocs embalatges. Establir energia, aigua i recursos naturals, a no fer un ús excessiu del plàstic, a fomentar més la reducció dels residus i a reutilitzar abans de reciclar.
Prego'm tingui en compte totes aquestes peticions a aquest Parlament i per la nostra part aquest manifest es presentarà també al nostre ple infantil i juvenil el proper dia 5 de desembre perquè el nostre Ajuntament ho tingui en consideració. Moltes gràcies a tots i a totes. Donem la paraula al centre educatiu Agora Portals, referent en els drets d'infància. Endavant amb el vídeo i les vostres demandes. Bon dia a tots i a totes. Som alumnes de 5è de primària de l'escola Agora Portals. La nostra escola és un centre plural, multicultural i molt sensibilitzat en causes socials. Sempre intentem ajudar a tots els que necessiten. Colaboramos con varias organizaciones para mejorar el mundo en el que vivimos e intentar ayudar a la gente que lo necesita. We live in the real world, and in the real world, we know that we need to protest to fight for the children's rights. We are the future, and we all have the right to participate in its development. We all need to contribute so that children's rights are respected around the whole world, and now it's time to make a difference. Les nostres preocupacions fonamentals després d'haver debatut a classe han estat la discriminació per temes d'edat, sexe, raça, cultura o religió. Derecho a la identidad. Derechos a los servicios de salud. The right to protection. The right to education. Buenos días a todos. Somos alumnos de 5º de primaria del Colegio Agora Portals y nos gustaría que nos prestaran unos minutos de atención. Hemos estado trabajando en clase los derechos de la infancia. Nos parece muy importante que todos los niños tengamos los mismos derechos independientemente de donde hayamos nacido. Conclusiones. Para nosotros el derecho más importante para los niños es la protección. Nuestra opinión es que los niños deben ser protegidos, amados por su familia, tener un seguro médico donde puedan ser atendidos y, por supuesto, un hogar donde pueden comer y estar a salvo. Tipos de protección en las que nos hemos centrado. 1. Protección contra el maltrato infantil. Conocemos casos en los que los niños son maltratados de una u otra manera. Sabemos del maltrato físico, maltrato por no dar a los niños lo más necesario como comida, ropa limpia y buenos cuidados, etc. 2. Protección contra la inseguridad. Para que podamos ir tranquilos por la calle, al parque o a cualquier sitio sin necesidad de que nuestros padres nos tengan que acompañar siempre a cualquier lado. 3. Protección contra los abusos. Sabemos de los abusos sexuales a niños. Creemos que es un tema muy importante, ya que en muchas ocasiones los niños o niñas quedan marcados psicológicamente para el resto de su vida. 4. Protección ante la salud. Todos los niños y niñas deben poder recibir atención médica, estén donde estén, dando igual el país donde vivan, ya que gracias a esto podrán convertirse en adultos sanos. Propuestas. Algunas de nuestras propuestas para mejorar estos aspectos son las siguientes. 1. Las leyes y castigos para las personas que maltratan a sus hijos deberían ser más altas, para que así se lo piensen dos veces antes de hacerlo. 2. Que los niños pudieran tener algún lugar donde poder ir y contar si tienen problemas de falta de protección, ya que si siempre van acompañados de un adulto, no pueden contar si abusan de ellos. 3. Teléfono de emergencia para niños, donde puedan llamar y se les ayude. Esperamos haber ayudado con nuestras ideas y les pedimos que, por favor, entre todos ayudemos a los niños que están más desprotegidos. Muchas gracias. Moltes gràcies.
Seguim amb les propostes del Consell d'Infants d'Inca. Quan vulgueu, donem pas al vídeo i a la vostra exposició. Bon dia. Hola, nosaltres som els consellers del Consell d'Infants d'Inca de l'escola B.A. Ramon Llull. Hola, jo soc Inés de 6B. Hola, jo soc en Miguel de 6B. Hola, jo soc la Laura de 6B. Hola, jo soc en Luna 6A. Ens ha agradat molt descobrir el nostre dret i els organismes que fan feina per ells. Gràcies, UNICEF. Una vegada treballada la Convenció del Dret de la Infància, les nostres principals preocupacions són la tecnologia, l'educació, el maltractament i l'abús escolar. Per sort, la nostra realitat és que tenim dret a l'educació. No patim abús ni maltractament i tenir accés a molta tecnologia. Però com que no tots els infants tenen la mateixa realitat, per nosaltres i per nostres companys i companyes hem preparat el nostre manifest. Adéu! Bon dia! Hola, nosaltres som els consellers del Consell d'Infant d'Inca de l'escola B.A. Ramon Llull. Hola, jo soc Inés de 6B. Hola, jo soc en Miguel de 6B. Hola, jo soc la Laura de 6B. Hola, jo soc en Luna 6A. Ens ha agradat molt descobrir el nostre dret i els organismes que fan feina per ells. Gràcies, UNICEF. Una vegada treballada la Convenció del Dret de la Infància, Les nostres principals preocupacions són la tecnologia, l'educació, el maltractament i l'abús escolar. Per sort, la nostra realitat és que tenim dret a l'educació. No patim abús ni maltractament i tenir accés a molta tecnologia. Però com que no tots els infants tenen la mateixa realitat, per nosaltres i per nostres companys i companyes hem preparat el nostre manifest. Adéu! Bon dia, nosaltres som com a representant del Consell d'Infants de la ciutat d'Inca i una vegada conegut el nostre dret a ser escoltats i tinguts en compte, voldríem manifestar el següent. Abans de tot, volem comentar que ens ha sorprès poder conèixer millor els nostres drets, veure que aquests estan recollits al document en la Convenció dels Drets dels Infants. I ens sentim molt agraïts de veure que hi ha organitzacions com UNICEF que fan feina per nosaltres i pels nostres drets. I ara sí, després de tot que hem treballat a les aules, aquestes són les nostres conclusions i compromisos i propostes que recollim de manera més visual en el pòster que us presentarem. Conclusions. Hem pogut comprovar com al llarg del temps la protecció dels drets dels infants ha anat millorant i especialment des de la Convenció de l'any 1989. Vàrem veure com la situació ha canviat en 30 anys, però també com encara queda molta feina per fer. Així doncs, les nostres principals preocupacions són educació, maltractament i abús infantil i tecnologia. Educació. S'ha de basar la qualitat, els docents, les instal·lacions, els menjadors escolars, etc. I tot el que implica la nostra formació. Desitgem expressament que se'ns eduqui en llibertat, esperit crític per poder conèixer i entendre el món. D'aquesta forma estarem preparats en les nostres tasques quan arribem a l'edat adulta. Maltractament i abús infantil. Actualment, per desgràcia, segueixen els abusos d'un adult cap a un infant o entre infants. Volem demanar que es posin mesures per a pal·liar-ho. La nostra proposta és formar els docents en la detecció d'abusos, així com saber actuar quan es donen. Creiem també molt important la formació i el coneixement del problema
els propis infants, ja que molts d'ells desconeixen els efectes del seu comportament. Tecnologia. Les noves tecnologies, per una part, faciliten la vida quotidiana i, per l'altra part, causen problemes, com per exemple el ciberbullying. Es realitza a través de les xarxes socials. La nostra proposta és que es formin els infants en la necessitat de denunciar en el cas de ser ciberassetjats i de les passes que hem de seguir. Desitgem que es formin des de ben infants en el bon ús de les noves tecnologies per a saber com viure amb elles i gaudir de la vida en societat. Compromisos. Amb les firmes que nosaltres i els nostres companys hem estampat a la mà del pòster, ens comprometen a recordar els nostres drets i fer una difusió a qui faci falta. Vetllar per el compliment d'aquelles coses en les quals puguem intervenir, com per exemple intentant lluitar contra el bullying a les nostres escoles, ser cada dia un poc millors persones per construir un món millor. Peticions. Per acabar el nostre manifest, voldríem traslladar tota una sèrie de peticions adreçades als responsables de l'Ajuntament, Govern de les Illes Balears i responsables d'UNICEF. A l'Ajuntament de la nostra ciutat demanaríem que segueixin fomentant iniciatives com el Consell dels Infants. També que promogui informació, tallers i recursos per famílies i professionals en contacte amb els infants de tal de poder conscienciar la lacra del maltractament infantil i de la necessitat d'erradicar-ho. Els responsables de la Conselleria d'Educació del nostre govern que promoguin campanyes i activitats entre la població escolar per millorar la problemàtica dels temes que hem exposat. Ens agradaria que s'elabori una nova llei educativa que tingui en compte propostes dels professionals de l'educació com mestres, professors i pedagogs i que tingui una durada en el temps independentment del partit polític que governi. Per últim, però no menys important, desitgem que UNICEF segueixi treballant perquè tots els nens i nines del món tinguin una vida millor i que puguin continuar fent que cada vegada més països reconeguin els drets dels infants i que els compleixin. Ara, des del grup de participació de Palma, ens explicaran la seva proposta. Teniu la paraula després del vídeo. La nostra preocupació és la llibertat d'expressió. Tothom, tingui l'edat que tingui, s'ha de poder expressar tot el que vulgui. S'hauria de tenir més en compte la llibertat d'expressió dels infants, ja que tots sols no podem. Seas blanco o seas negro, todos necesitamos lo mismo, igualtat. La nostra preocupació és l'educació. Gràcies a l'educació pots tenir un futur. Aprens diversos coneixements, ja siguin història, la biologia o altres. Saps socialitzar amb altres persones i tenir amics. La gent que no va a l'escola no aprèn ni a llegir ni a escriure. Nuestra preocupación es la sanidad y la mortalidad infantil. Niños y niñas mueren cada día por desnutrición o enfermedades y no tienen medicamentos para combatirlo. Todo el dinero que podríamos llevar a la salud lo gastamos cada día para cosas innecesarias. Niños y niñas mueren en el Irak por los conflictos armados y no lo evitamos. Nuestra preocupación es el medio ambiente. La contaminación perjudica a las personas y a los animales porque no se puede respirar bien y hay cambios climáticos muy bruscos y eso perjudica a los animales y a nosotros. La nostra preocupació és el ciberbullying. El Mac o quatre persones de la teva classe estan patint abusos a través d'internet. Nosaltres, els infants, és a dir, el futur, pensem que és a causa de l'avanç massiu de la tecnologia. El fet de que el ciberbullying s'ha incrementat exponencialment en els darrers 15 anys i l'ús de la tecnologia primerenca d'edat són proves que ho corroboren. Internet responsable. Per un futur responsable.
Nosaltres defensem el dret a expressar l'opinió i a ser escoltats. Aquest és un dret de la infància i adolescència recollit a l'article 12 de la Convenció dels Drets dels Infants. Es diu que tots els nens i nines tenim dret a expressar lliurement la nostra opinió en tots els assumptes i a ser escoltats en els temes que tinguin a veure amb nosaltres. Els nens i nines tenim dret a ser escoltats en procediments judicials o administratius que ens afectin. Els consellers i conselleres, membres del Consell per a la Participació Infantil Ciutat Amiga de la Infància i Adolescència de l'Ajuntament de Palma manifesten que és important presentar el nostre per facilitar que ens coneguin més com la primera passa. També és important que respectem, ja que tots tenim la seva pròpia idea, però hem de tenir empatia amb gent que pensa diferent. La nostra opinió és important. Tothom tingui l'edat que tingui s'ha de poder expressar quan i com vulgui. Hem de ser escoltats, ja que tothom ens agrada que ens escolti. Els consellers i conselleres volen llançar un missatge clar a tots els nens i nenes adolescents. Expresseu-vos. També pensem que és important tenir espais on es demani les nostres opinions i com estem, on podem expressar els maltractaments o els que vivim en el dia a dia. S'haurien de tenir més en compte les necessitats que tenim els infants, ja que molts de nosaltres no podem tan sols, ja que no podem ni tan sol i necessitem ajuda per expressar i per millorar. Siguis blanc, siguis negre, nin, nina, siguis gran, siguis petit, ric o pobre, tots necessitem el mateix, la igualtat. Pensem que hem de tenir llibertat per decidir, com per exemple poder votar en algunes de les preses de decisions sobre temes que ens afectin a nosaltres. En cas d'una separació, poder triar amb quin dels dos, pare o mare, vol viure i tenir dret a decidir el nostre gènere, d'entre altres. Les administracions tenen la responsabilitat de donar difusions als drets dels infants i adolescents i crear els canals que ens ajudin a conscienciar sobre aquest dret expressat. Seguim ara amb el Consell de Participació del Consell de Palma, que ens presentaran el dret que han triat i les seves demandes. Hola, soy Omar. Tengo 17 años. Estoy preocupado por el tema de la emancipación y el sueldo de la renta mínima, ya que los pisos que se dan pues suelen tardar bastante, o aproximadamente un mes, dos meses, otros casos han sido menores, pero la espera a veces es preocupante. También el tema del sueldo de la renta mínima pues es algo insuficiente porque es bastante corta para poder subsistir durante todo el mes. Hola, me llamo Kenza, tengo 10 años, soy de Argelia. Me gustaría expresar bien mis sentimientos sin ningún miedo porque a veces no puedo decir todo lo que siento con esa misma persona. Des del Consell de la Infància i de l'Adolescència de l'IMAS hem escogit de los artículos de la Convenció sobre los Derechos del Niño, el artículo 3. El artículo 3, en todas las concernientes a los niños que tomen las instituciones públicas o privadas del bienestar social, los tribunales, las autoridades administrativas o los órganos legislativos, una consideración primordial a que se tenderá será el interés sobre del niño. Los estados partes se comprometen a asegurar el niño la protección y el cuidado sean necesarios para su bienestar, teniendo en cuenta los derechos y deberes de sus padres, tutores u otras personas responsables de él ante la ley, y con ese fin tomarán las medidas legislativas y administrativas adecuadas. Protección contra el maltrato. Queremos defender el derecho a la protección contra el maltrato. Creemos que el maltrato es algo negativo. El niño o niña que se agredía física o psicológicamente se siente vulnerable ante la amenaza. Para prevenir,
Para prevenir, nos gustaría que los colegios centros se realicen entrevistas con los niños si detectan algún indicio, comunicarlos inmediatamente. Por otra parte, hay niños que vienen de otros países y saben y no saben el idioma, la cultura. Por eso pedimos que se respete, que se les ofrezca ayuda a gente desfavorecida, que no se maltrate. En definitiva, para nosotros es importante este derecho porque el niño o la niña necesita más atención que un adulto, ya que puede defender y un menor no. El niño necesita más apoyo de los adultos. Por esos motivos pedimos que se hagan en cuenta medidas que tengan que adoptar para prevenirlo, identificarlo y actuar en caso de que exista un maltrato hacia el menor sin ninguna discriminación. Moltes gràcies. Ara donem pas al grup de Mahó. Escoltarem les conclusions de la seva feina i les seves demandes. Hola, sóc na Marta de Mahó i represento el grup d'infants de Mahó. He fet els vídeos, estan les notícies i he participat. Hola, me llamo Ricardo y bueno, me gustaría compartir que ese vídeo fue muy interesante y que nos gustaría que la gente supiera que esto es por una buena causa y por lo demás. El vídeo representa a los infants de todos los países y que lo hicimos también porque es muy importante que todos tengamos derechos y podamos hacer todas las cosas que algunos pueden hacer. Bon dia, jo soc Anna Blanco. I jo en Jordi. Del grup d'infància del Consell Municipal d'Infància i Joventut de Mahó. A continuació, us llegirem el nostre manifest que van realitzar a la resta de companys i companyes del grup. Els fiats i fiates de Mahó ens preocupa la nostra seguretat al carrer. Tenim dret a gaudir una ciutat més segura, amb menys cotxes, més saludable i amb més il·luminació, sobretot a les nits. Ens volem sentir segurs i segures quan anem sols i soles pel carrer. La nostra preocupació l'hem vinculat amb el dret a la protecció. Els infants també ens hem de sentir protegits i protegides a la ciutat. En el nostre barri, en el parc on juguem, quan anem a l'escola o quan ens movem d'un lloc a un altre. Demanem als nostres representants polítics locals que escoltin la nostra veu, que es posin en la nostra situació i posin en marxa accions que millorin la seguretat i, per tant, la protecció de tots els infants. Nosaltres ens comprometem a fer consciència a les nostres famílies i amistats per reduir l'ús dels cotxes, respectar més les normes de circulació i desplaçar-nos més caminant. Si utilitzem els patinets o les bicis, circular amb precaució, respectar la normativa i no fer ús del mòbil mentre caminem, per posar més atenció al que passa al nostre voltant. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ens traslladem ara amb el grup de participació de Formentera per continuar amb les seves propostes. Dentro vídeo. Cinquè de Sant Francesc. Sisè de Sant Francesc. Som de sisè de Sant Ferran. Les nostres preocupacions són que ens protegin de l'abús sexual,
Una altra de les preocupacions són les addiccions. Pares i mares haurien d'informar-nos de les conseqüències de les addiccions. Ciberbullying! Si ens fan ciberbullying, hem d'informar les famílies perquè ens ajudin. Els conflictes bèl·lics separen a les famílies. Més guerres, més famílies! Tenim por a morir-nos per la contaminació. No deixeu el món trencat! Família! Compartir moments junts. Propostes del Consell de Participació de la Infància i la Joventut de Formentera. Els representants del Consell de Participació de la Infància i la Joventut de Formentera som alumnes dels col·legis Mestre Lluís Andreu, El Pilar de la Mola i Sant Ferran. Hem treballat conjuntament les nostres preocupacions per elaborar el manifest entorn al dret triat, que en el nostre cas ha estat el dret a la família, ja que consideram que és el dret que ens afecta molt directament com a infants i que pot ajudar a que moltes coses funcionin millor. És un dret tractat a diversos articles de la Convenció dels Drets de la Infància, com per exemple els articles 4, 5, 9, 10, 16, 18, 20 i 21. Les nostres principals preocupacions són molt diverses i estan relacionades amb el canvi climàtic, l'escalfament global de la Terra, l'escassetat d'aigua potable, la contaminació i la gran quantitat de residus de plàstic. Ens preocupa que algun dia el nostre planeta no sigui habitable. Ens preocupa el bullying, el ciberbullying i l'abús sexual. Ens preocupen les guerres que hi ha al món perquè generen molta pobresa i malalties. Els conflictes bèl·lics també obliguen a fugir a persones i famílies dels seus llocs d'origen. Ens preocupen les addiccions a internet, les drogues i el joc. Per tot això, volem recordar que els articles de la Convenció defensen que els infants tenim dret a tenir una família que ens estimi i ens orienti en tot allò que necessitem. Tenim dret a no ser-ne separats si no és per nostre bé. I a més, el govern de cada país ha d'ajudar les famílies perquè els drets dels infants es puguin desenvolupar i complir. Necessitem que les famílies es puguin protegir de les amenaces i preocupacions que hem exposat i ells necessiten que els governs i les administracions les ajudin en aquesta tasca. Què podem fer nosaltres perquè aquest dret sigui respectat per tothom? Donar-lo a conèixer i portar les propostes al Parlament per promocionar-lo. Que tots participem més pel benestar de tothom, aportant menjar i roba a entitats solidàries per la gent necessitada. Realitzar accions solidàries. Què demanam als responsables polítics perquè el dret a la família sigui possible? Que els adults puguin dedicar més temps i atenció als infants, jugar, fer deures, fent activitats i compartir temps junts. Que les institucions promoguin més activitats per a les famílies. Que les administracions ofereixin més ajudes a famílies sense recursos, per medicaments, habitatge, alimentació, educació, que siguin controlats els preus a Formentera, del lloguer de les cases, supermercat, etc. Moltes famílies tenen dificultats per pagar un habitatge, comprar el menjar, pagar llum, etc. Que s'organitzin xerrades a les famílies perquè aquestes tinguin més informació de temes que preocupen a l'actualitat. Ciberbullying, bullying, addiccions a internet, drogues, joc, que els pares separats puguin tenir els fills i filles per igual,
prevenció i mesures penals molt dures als pares que maltracten tant física com psicològicament als seus fills. Promoure que tots els tipus de famílies siguin acceptats, que hi hagi menys guerres i més diàleg per evitar que els nens i nenes hagin de viure les guerres o siguin separats de les seves famílies. Prohibir que els infants treballin que no ho puguin fer a cap país del món, endurir les lleis contra drogues perquè destrossin famílies, potenciar els serveis socials dels municipis per intervenir més amb les famílies que ho necessiten, reduir la jornada laboral per a que els pares i mares puguin estar més amb els fills i filles, que els pares no ens controlin tant i que ens deixin una mica més de llibertat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara donem pas al Consell d'Infants de Calvià, que després de veure les imatges parlaran de les seves peticions. Hola, som el Consell de l'Infància de Calvià. Nosaltres vivim, nosaltres decidim. Jo sóc en Teo. Jo sóc en Maria. I jo sóc en Isa. Calvià és un municipi molt gran amb realitats diferents. Igualtat d'oportunitats. Els carrers plens d'alcohol. Bullying. La contaminació. El dret que més ens preocupa és el de la salut. Primer necessitem un municipi net i sostenible, lliure de fums. I després ja farem càrrec del resta de les preocupacions. Hola, bon dia. Som el Consell de l'Infància de Calvià. Nosaltres vivim, nosaltres decidim. La nostra preocupació és la salut del resident del municipi. Avui en dia la contaminació és un dels mals més preocupats i hem de cuidar la terra perquè duri molt d'any més. Ens agradaria que tothom conegués la manera de cuidar la terra, l'aire i l'aigua. Volem fer una publicació a la revista de Calvià sobre com reduir l'impacte ambiental i com reciclar bé a casa. També volem crear un grup de voluntaris que dues vegades a l'any facin neteja de les platges del municipi i conscienciació als turistes que venen i no cuiden bé Calvià. Però això no ho podem fer sols. Professors, educadors, famílies i sobretot polítics, vos demanem la vostra col·laboració. Moltes gràcies. L'Institut Can Baló ens presenta les peticions a través de les imatges i la lectura del seu manifest. A todos y todas, y gracias por esta invitación. Somos el alumnado de IES Can Baló y hemos aprovechado esta ocasión para hacer un ejercicio de reflexión y poder hacer una petición real. Por ello vamos a solicitarles una serie de apoyos y ayudas que consideramos que son muy necesarias. La idea principal de nuestra postulación se basa en mejorar la formación de los jóvenes, ya que hemos detectado que muchos de ellos quedan fuera de la formación vinculada a su vocación. Valoramos que la formación es un elemento muy importante en esta etapa de nuestra vida. Por ello les solicitamos más oferta formativa y más números de plazas en cada una de las ramas profesionales. Por otra parte, también creemos indispensable aumentar las ayudas económicas, ya que muchos de nosotros y nosotras no tenemos posibilidades de poder costearnos matrículas, materiales o libros. O sea que se puede convertir en un obstáculo para poder formarnos. Otra idea asociada a lo que planteamos es evitar gastos innecesarios. Por ejemplo, evitar cambiar los libros de texto cada curso escolar. También nos gustaría añadir la necesidad de la asistencia de más ayudas para los comedores. Somebody's got you.
como clases de apoyo, idiomas o deportes para aquellas familias que no se lo pueden permitir. Aquí nuestras peticiones. Muchas gracias por su atención. Y esperamos que haya futuras acciones a nuestra solicitud. Buenos días, somos los representantes del alumnado y Escambalo. Lo primero de todo es agradecer la oportunidad que nos habéis dado hoy en este lugar con gente que pueda ayudarnos a cambiar nuestro futuro, de poder compartir nuestras preocupaciones como jóvenes y poder reclamar ciertos derechos. Después de un proceso de reflexión sobre los derechos de la infancia, la necesidad de que podemos tener como jóvenes en nuestra realidad más cercana, hemos llegado al acuerdo de trabajar el derecho a la educación. Todos los niños, niñas y adolescentes tienen derecho a la educación, a una educación equitativa y de calidad. Así lo establece la Convención sobre los Derechos del Niño, aprobada por la Asamblea General de las Naciones Unidas en 1989, y podemos verlo reflejado en el texto de los artículos 28 y 29 de la Convención de los Derechos del Niño. Valoramos que si los chicos y chicas de nuestra comunidad pudieran estudiar aquello que les motive y en lo que se sientan capaces, hay muchas posibilidades de éxito. El éxito de nuestros jóvenes de hoy es el éxito de la sociedad del mañana. Por ello, desde IE Escambalo solicitamos por todos mis compañeros, compañeras y por nosotros mismos un sistema social y educativo que garantice las subvenciones y ayudas o apoyos económicos necesarios para una educación de calidad gratuita por todo el alumnado de nuestra comunidad. Variedad de formación al alcance de todo el alumnado, es decir, una oferta diversa adaptada a la realidad del siglo XXI y a los intereses de los jóvenes actuales y plazas suficientes para toda la población estudiantil. Valoramos imprescindible garantizar una formación obligatoria de calidad, pero también una etapa postobligatoria que promocione una formación continua que acompañe el éxito a la juventud. Poder acceder a clases de refuerzo escolar gratuitamente y así garantizar que aquel alumnado que necesite de más apoyo en su proceso de desarrollo y aprendizaje pueda tener éxito en su formación. Un abanico de posibilidades de ocio, deporte u otras actividades complementarias para que los niños, niñas y jóvenes puedan tener las tardes estructuradas o fin de semana con actividades relacionadas con sus intereses y que fomenten una formación global de calidad, evidentemente con las ayudas necesarias para que aquellas familias que no tengan posibilidades de permitírselo. Queremos cerrar nuestra intervención agradeciendo la oportunidad de darnos voz y solicitando de manera firme que se tome nota de todo lo expuesto, esperando que pronto podamos ver respuestas a nuestras solicitudes y que no quede en saco roto todo el trabajo realizado estas semanas. Muchas gracias por su atención. És el torn d'Eivissa. Teniu la paraula després del vídeo. Us escoltarem atentament. Bon dia. Som de quart d'ESO del Col·legi Nostra Senyora Consolació d'Eivissa. Poder convertir-nos en youtubers per uns minuts ens ha fet molta il·lusió i ens sembla molt bona idea per a dar-vos a conèixer les nostres preocupacions sobre l'infància i l'adolescència a la nostra ciutat. Preocupacions que són fruit de l'aparició aquest estiu en el diari de la nostra illa de la notícia d'una nena minusvàlida que no va poder acudir a una escola d'estiu pròxima al seu domicili. Per això hem decidit triar el dret 23 de la Convenció dels Infants, el qual fa referència als tractaments i les cures especials que aquests nens necessiten per poder gaudir d'una vida plena. Pensant que així tot, a la nostra ciutat alguns aspectes ja estan adaptats, encara que les discapacitats tenen moltes necessitats per cobrir en el camp d'educació o sigui cultura. Pensant que molts de centres escolars no tenen suficient material adaptat per les seves necessitats i no compten amb l'ajuda necessària per atendre'ls correctament. Les seves famílies moltes vegades no reben suficient suport psicològic, tècnic i econòmic per fer front a les dificultats del dia a dia. Des del nostre punt de vista, mitjançant un augment de inversió pública es podria millorar la qualitat de vida d'aquests infants. La
La nostra idea és facilitar la vida als infants amb discapacitats quan activitats recreatives. El dret associat a la nostra idea és l'article 23 sobre els infants discapacitats. El que volem aconseguir és que els infants discapacitats tinguin les mateixes oportunitats que els altres i no siguin discriminats quant a la forma de jugar i divertir-se. També volem dissenyar un parc inclusiu on els infants amb discapacitats puguin jugar i divertir-se junt amb els altres. Les persones que volem ajudar són els menors amb qualsevol tipus de discapacitats, sords, sordmuts, cecs, amb minusvalideses motores i les seves famílies perquè puguin gaudir d'una vida plena. El nostre projecte es diu Parc Inclusiu Juguem Tots Junts. Què necessitem? Tenim espais d'oci, però no suficients i no adaptats als infants discapacitats. Per això proposam la construcció del primer parc de jocs inclusiu al municipi d'Eivissa, que seria el primer de tota l'illa. Ens hem repartit el treball per grups. Un grup recaptarà informació de les necessitats recreatives per infants amb discapacitats al municipi d'Eivissa. Un grup dissenyarà el parc inclusiu i un altre grup el presentarà com a proposta a l'Ajuntament de la ciutat. Qui ens pot ajudar? Associacions d'infants amb discapacitats, metges especialistes de centres de rehabilitació, professorat especialitzat de centres educatius, arquitectes i tècnics municipals. Com desenvoluparem la nostra idea? Farem una pluja d'idees, posada en comú, la formació de grups, la recaptació d'informació sobre espais disponibles on construir el parc i la normativa vigent quan a aquest tipus d'instal·lacions, elaboració d'un avantprojecte i cita amb els tècnics municipals. Finalment, presentació pública. Com presentem el nostre projecte el 20 de novembre? Presentació del projecte final a tota la corporació municipal. Substitut formal a l'alcalde de la ciutat perquè tingui a bé portar-lo a ple. Principals conclusions i compromisos o peticions a traslladar al govern local. Vist que els infants discapacitats de la nostra ciutat no tenen les seves necessitats totalment cobertes en quant a oci i després d'haver treballat en un disseny d'un parc adaptat i inclusiu, sol·licitem al govern ajuntament la seva construcció el més aviat possible i ens posem a la seva disposició per participar com a voluntaris en totes les seves propostes d'activitats que puguin realitzar en un futur. Si lliguem tots junts, serem més feliços. Moltes gràcies. Gràcies per totes les intervencions i les presentacions de les vostres preocupacions, demandes i compromisos. Avui continua la feina que hem de fer als nostres municipis per garantir que els drets que hem treballat siguin una realitat. Us animem a comunicar el vostre manifest a tot el vostre entorn i a celebrar el Dia Universal de la Infància reclamant els vostres drets. Arribem ja al final d'aquest Parlament Infantil recordant-vos que farem un seguiment d'aquestes propostes en una sessió de control abans de l'estiu. Ara, finalment, té la paraula el Consell de Santa Eulària, que té per compartir amb nosaltres una molt bona notícia. Endavant. En primer lloc, volem donar les gràcies per deixar-nos uns minuts per explicar-vos l'activitat a la que us volem convidar a participar. Volem agrair a UNICEF, Comitè Balears, la iniciativa de Ciutats Amigues de la Infància i la proposta d'organitzar la primera trobada dels Consells de Participació Infantil i Adolescents de les Illes Balears. Una trobada de Consells de Participació Infantil i Juvenil tracta de ser un espai on nens, nenes i adolescents de diferents grups de participació es reuneixen per a conviure, conèixer-se, analitzar temes, debatre'ls i fer propostes de millora sobre els drets d'infància. A partir dels temes tractats, plantegen conclusions als seus governs municipals. Nosaltres, com a representants del Consell de Participació Infantil i Juvenil del municipi de Santa Eulària, estem molt contents de poder acollir aquesta primera trobada els propers dies 28 i 29 de març del 2020 al nostre municipi. Per això, us volem convidar a tots i totes a participar i que els municipis vinguin amb 5 o 6 nens representants de les vostres estructures de participació. L'Ajuntament de Santa Eulària, com a municipi anfitrió, es farà càrrec de l'allotjament, la manutenció i les activitats que farem durant el cap de setmana. Moltes gràcies i esperem veure-us a tots al març, ja que estem preparant un programa d'activitats molt interessant.
Ara donem la benvinguda al president del Parlament de les Illes Balears. Están esperando al presidente. Bé, bon dia a tots i a totes. Veig que hi ha diputats i diputades, qualcuns més joves i qualcuns que ja li s'ha sortit una mica la barba i els cabells blancs. Bon dia a tots. El primer que vull fer com a president del Parlament és donar-vos la benvinguda. Sabeu que estava en el Parlament? El Parlament és on estan els diputats i diputades que duen la representació del conjunt de ciutadans i ciutadanes de les nostres illes. Els diputats i diputades, què fan aquí? Fan dues coses, bàsicament. Una és controlar el govern. El govern, sabeu que està en el consolat, en Francina Armengol, i és el qui governa. Pues els diputats i diputades del Parlament controlen la feina que fan des del govern de les Illes Balears. I després fan una altra cosa, a més de discutir, i és aprovar normes, aprovar lleis que suposen unes formes de funcionar a la comunitat autònoma que, entre altres coses, duen o volen dur la millora de qualitat de vida del conjunt de ciutadans i ciutadanes. Són les dues funcions bàsiques que se duen a terme aquí en el Parlament. Nosaltres com a Parlament estem encantats que estigueu aquí, perquè el que volem és que el Parlament obri les seves portes en el conjunt de ciutadans. No ha de ser una cosa aïllada de la societat, sinó que la societat ha d'entrar aquí en el Parlament a través dels seus representants per fiscalitzar totes aquestes coses. I crec que és que vosaltres avui fagueu aquest, un any més aquest Parlament infantil enriqueix precisament en el Parlament per aquestes coses. Nosaltres volem que el Parlament tingui contacte directe amb la societat i vosaltres avui és el que estàu fent. I també agrair a UNICEF. UNICEF, que organitza aquest event del Parlament, és una institució, una organització que vetlla per el que són els drets de la infància que vosaltres representau. Fa 30 anys, avui crec,
de la Convenció de Nacions Unides dels Drets de la Infància i és un fet molt important, perquè UNICEF, per exemple, defensa aquests drets com sempre fa, sempre pitja, però d'una manera constructiva, que és com les coses s'han de fer. I el que entre tots hem d'intentar és que vosaltres, que sou el futur, vos eduqueu amb valors, que defenseu els valors, que defenseu els drets que heu de tenir com a infants, perquè això és el vostre propi futur. I si no feim entre tots aquesta feina, doncs el futur no estarà tan clar. I una qüestió, no només és xerrar de drets, és xerrar que puguem tenir tots una bona educació, una bona sanitat, una vivenda on per viure amb dignitat i tantes altres coses. Però sí que hi ha una cosa que és molt important i és que això ho puguem fer amb igualtat d'oportunitats. Tots naixem i tots hem de poder desenvolupar-nos en funció de les nostres capacitats i ha de donar igual si hem nascut a Costitx, a Sant Gotleu o a Muro, o a Eivissa, o a Menorca o a Formentera. Igualtat d'oportunitats, això és una cosa que crec que tots hem de dur aquí ben clara. La igualtat d'oportunitats és el més important que han de tenir tots els ciutadans, des de petits fins que són grans, independentment d'on haguem nascut. I crec que hi ha altres dues paraules que són molt importants, justícia i solidaritat, que van junts amb igualtat d'oportunitats. Justícia, solidaritat, igualtat d'oportunitats. Crec que són tres conceptes que és molt important, que no és gran, sinó també vosaltres, els més joves, perquè tota la vostra vida va lligada amb aquestes paraules. I no vull dir res més. Espero que avui, per vosaltres, venir aquí, que és un lloc nou, vos hagi servit com una experiència molt enriquidora i que, un mínim, d'aquí uns anys, vos en recordeu, si passau per aquí davant, de que un dia vareu ser en el Parlament i bueno, aquest jove que està aquí està assegut a la cadira de la presidenta actual de la Comunitat Autònoma. I aquest jove està assegut on me sec jo i ni m'ha demanat permís, però està ben assegut en el joc que toca. Crec que això, el bo, el positiu, és que qualque dia vos en recordeu que heu estat aquí, que heu tingut una experiència enriquidora i recordeu justícia, solidaritat i igualtat d'oportunitat. Crec que són tres paraules, tres conceptes que és molt important que al llarg de la vostra vida tingueu present. Moltes gràcies i benvinguts. Ens trobarem molt aviat. Moltes gràcies per participar i us esperem l'any que ve. Feliç Dia Universal de la Infància i feliç aniversari de la Convenció dels Drets. Ara anem a fer una foto. Que s'afecte. Vale. Atracau-vos, per favor, atracau-vos. Atracau-vos tots, atracau-vos. Gràcies.
alrededor, aquí hay algún pueblo que hay aquí. Heu de passar un quart de baix, si no, no vos ho quina. Quart de baix? Sí, que bé. Molt bé. Això mateix. Ah, no, em fos. Gràcies.